Els enllaços o hipervincles ens permeten desplaçar-nos ràpidament cap a altres celdes, fulls, documents o pàgines web. En aquesta senzilla taula farem una demostració. En aquest cas, un enllaç a una celda. Fixem-nos-hi. Volem que les celdes A2 i A3 serveixin d'enllaç per anar a Departament de Comptabilitat i Departament Comercial respectivament. Molt bé, anem a fer-ho. Ens situem a Departament de Comptabilitat, botó dret, hipervínculo i clico la celda de referència. En aquest cas serà la celda A5. El text ha adquirit el clàssic to blau dels enllaços i si fem un clic, directament ens desplacem a la celda A5. Repetim el mateix per Departament Comercial. Em situo a sobre i aquest cop, en lloc del botó dret, utilitzarem Insertar, Hipervínculo i seleccionarem la casella A11. Acceptem. Efectivament, quan hi cliquem, hi anem a parar. Treure un enllaç també és molt senzill. Anem a la celda que correspongui, cliquem amb el botó dret i directament podem prémer Quitar hipervínculo. Podríem repetir la mateixa acció. Però fixem-nos-hi bé. Departament Comercial hem dit que quan hi cliquem anirem a la celda A11. Però què passaria si ara incorporéssim un parell de files perquè hi ha hagut alguna nova incorporació? Per exemple, Daniel Rovira. Doncs ara, quan fem un clic a Departament Comercial, continua anant a la celda A11, cosa que és una incorrecció. Solucionem aquest problema. El que farem serà que en lloc de referenciar una posició de celda, el que faré serà referenciar un nom. Fixem-nos-hi bé. Em situaré a la casella A13 i li posarem un nom, gràcies al quadre de nom a l'extrem superior esquerre. L'anomenarem comercial. Perfecte. Ara ja puc intentar establir l'enllaç. Amb el botó dret, de la mateixa manera que podria treure'l, també el puc modificar. I en aquest cas, accedirem al lugar d'este documento i entre els noms definits buscaré el comercial. Acceptarem. Si ara faig un clic, efectivament vaig a la celda A13. Però si igual que abans incorporo o elimino noves files, en aquest cas incorporaré un parell més, fixem-nos-hi que al fer clic va a parar al nom, no pas a la celda, amb la qual cosa ara l'enllaç serà sempre correcte.